Vale, un altre cop. Vale, aquesta sóc jo. Val, jo he vingut a parlar de producció, més concretament producció per equips indie. És una xerrada sobretot enfocada a perquè és important discutir entre vosaltres, aclarir com portar el tema de la producció dintre de l'equip, no de com fer coses molt específiques de producció. Em presento primer, em dic Andrea López. Ara. Soc dissenyadora i productora, o sigui, segons el projecte faig una cosa o l'altra. Inicialment venc de cine i de tele, però no vaig trigar gaire a passar-me a videojocs, m'agradava més. Els meus projectes principals que he treballat són Pizza Situation fa uns anys, Erevan, que va sortir l'any passat, igual algú us sona, i ara mateix estic treballant amb l'equip de Great First. Això són algunes jams que he participat, sempre intento anar amb equips diferents a les jams per veure com treballa diferents persones i això, el qual és bastant guai. I a part d'això, doncs, he fet de mentora a Gameplay, que és la incubadora de videojocs que té la UPF, a Power Up Plus, i finalment ara fa poc estic treballant amb l'organització de Barcelona Game Fest, que és l'Indie Dev Day que es deia abans. Ara sí, per començar, què és exactament la producció, que fa un productor? Hi ha una concepció generalitzada de vegades que el productor és el típic bullshit corporate de posar les deadlines i parlar amb els stakeholders i fer aquestes coses, que a vegades també, però és una cosa secundària, o sigui, no és la funció d'un productor, sinó que de vegades hi ha empreses i el capitalisme que ens agrada tant a tots que s'aprofita i utilitzar l'excusa de la producció per fer certes coses. Però producció no és aquestes coses, no és per donar ordres, no és per ser la persona que li diu als empleats el que ha de fer, ni per exprimir-los, ni res. Més bé tot el contrari. Producció és gestionar equip i projecte perquè tot vagi el més fluid possible, que ningú perdi el cap, que ningú s'estressi i que tots estem tranquils. I, bàsicament, apagar focs perquè la persona que perquè les persones que estan desenvolupant puguin dedicar-se a desenvolupar en lloc d'estar lidiant amb tots els problemes que venen en videojocs, que són molts. Més concretament, producció indie, perquè és bastant diferent ser productor a un estudi AAA que ser productor a un estudi indie. Normalment als estudis AAA hi ha moltíssims productors i cada un té com la seva parcel·leta a la que es dedica, aleshores com molt més concret i especialitzat. Però si ets la persona de producció d'un equip indie, bàsicament fas tot el que no sigui skill de desenvolupar. O sigui, tot el que aparegui. Podeu veure aquí una llista molt llarga, no aniré per cada un dels punts, però et menges tots aquests marrons, ¿vale? Aleshores és bastanta feina. I aquí també una altra concepció que hi ha de vegades, que és una pèrdua de temps, que ens passem més temps organitzant que fent la feina de veritat. Sí, però no, o sigui, compta amb això perquè la cosa és, o sigui, el que s'ha de mirar és el big picture, o sigui, el global del projecte. És a dir, si jo sóc un programador que per culpa de les reunions tinc menys temps per programar, doncs, sí, estic perdent el temps. Però l'important no és el temps que estàs ocupant tu com a persona. L'important és el conjunt del temps de l'equip que sigui el més eficient possible. Aleshores, compta amb això, perquè, per exemple, gràcies a les reunions que haurien pogut ser un e-mail i aquest tipus de coses, ens evitem bloquejos, ens evitem dependències uns dels altres, o sigui, ens assegurem que tot vagi fluid, que igual sí que estem creant una miqueta de caos per fer tots aquests processos i aquestes reunions i perdent una mica de temps, però al final és per evitar un caos molt major que es donaria en cas d'anar cada una a la seva bola i no estar organitzant res. Això, l'important és el global, o sigui, organitzar-ho tot. També hi ha tasques de producció que són inevitables, vull dir que encara que diguéssim no anem a fer gens de producció, hi haurà coses que sortiran sempre. Aleshores, que hi hagi algú que s'encarregui d'això és important sempre. I aquí també important, o sigui, producció. O sigui, no és perquè es faci així, no és perquè les grans empreses ho facin així, no baixarà el gran déu de gira del cel a dir-nos que ho estem fent malament, o sigui, és per nosaltres, de veritat, que si abans de començar un projecte parlant bé de com portarem el tema de producció, com ens organitzarem, com ho farem tot, és millor per nosaltres, si no acabem tots majaretes, de veritat. Aleshores, o sigui, encara que sigui fins i tot un solo dev,
una persona que està fent el joc ella sola, que es faci un pla de produ i que pensi com organitzar-se, és clau. Després, si estàs treballant en equip, ni te digo, però és que fins i tot per una persona sola. Per no perdre la noció del temps i les prioritats. O sigui, és per tu com a persona tenir perspectiva de lo que has de fer, què és més important, què és menys, perquè si no tu et poses a fer, i un dia arribes i dius, ostres, han passat 2 anys i no he avançat, el qual no és gaire agradable i tampoc serveix de gaire. Aleshores, tinc un exemple aquí que Besti Vista és un joc que vam fer per una jam que teníem 4 personatges, però ho vam organitzar de manera que si al final de tot ens quedàvem sense temps, en lloc de treure el colorejat de tots els personatges, podíem treure un personatge sencer i que el joc en tingués 3. O sigui, això és un exemple molt estúpid, o sigui, és molt obvi, però a gran escala això també aplica. Si ho tens tot organitzat de manera que ja sàpigues en cas d'imprevist que pots fer, doncs igual no se te'n va enmig projecte de merda per no haver-te organitzat. Així que això és important, que no és perquè es faci així, és cada persona i cada equip organitzar-se la seva producció segons li convingui per estar més tranquils al llarg del temps. I aquesta és una altra de les coses que passen sovint, de dir, sí, tasques de producció, aquella llista tan llarga que he vist abans, no? Ho fem entre tots, ens ho repartim, no? Compte, o sigui, compte amb això, es pot fer, però hi ha més feina de la que sembla, de veritat. O sigui, aquella llista, doncs dieu, sí, mira, som 4, doncs 3 coses cada un. No és tan fàcil, o sigui, és molt més del que sembla i sobretot l'important no és la càrrega de treball en si, o sigui, no és que en respondre un mail triguis 10 minuts i aleshores sumis 3 mails 30 minuts. És que ets la persona responsable d'estar pendent del mail i això t'acaba traient molt de temps, t'acaba traient molt d'espai mental, o sigui, compta amb això perquè no és només la tasca en si que realitzes, és estar pendent d'allò. No és el mateix, responsabilitat que càrrega de treball, així que compta. I això, que hi ha més feina de la que sembla. O sigui, jo totes les feines de producció que tinc han sigut per equips que pensaven que s'ho podien repartir i a mig projecte han vist que no i després m'han contractat a mi. O sigui, el més habitual és que passi això. De tota manera, es pot fer, però compte quan es faci. O sigui, per això dic al principi de plantejar-vos-ho, producció és important, ho hem de fer, com ho fem? Contractem una persona només de producció, ens ho repartim, i decidiu repartir-vos-ho, tingueu en compte tot això. Tenir clares responsabilitats, és a dir, tu no ets la persona que respon als mails, sinó la persona que està pendent del mail en general. Tu no ets la persona que aplicarà aquesta incubadora en concret, sinó la persona de buscar entitats amb les que podem col·laborar. O sigui, la responsabilitat de blocs de feina en general. I en temps, això, el que explicava abans, no és només el que trigues a fer cada tasca, sinó el que t'ocupa mentalment fer-ho. També el bo és que si cada persona és responsable d'una cosa no hem d'estar perdent molt de temps discutint qualsevol cosa. Cada cop que arriba un mail, escriure pel xat general de nois, que fem amb això, doncs igual, o sigui, amb coses molt importants, doncs sí, però si ho hem de fer amb cada cosa és una pèrdua de temps. Així que compte també. Exemple de com es pot fer, doncs persona organitzada, o sigui, persona encarregada d'organitzar el pla de produ, persona encarregada del mail, aquestes coses. Aquí em vaig oblidar de posar un punt, però compte també que a vegades és perillós mesclar el nostre rol de no producció amb la nostra part de producció. És a dir, si jo estic fent disseny, però tinc al cap la part de producció, igual descarto idees molt creatives o coses que funcionarien pel joc perquè dic, ai no, que per producció no dona temps. I això és perillós perquè la dinàmica que hi ha d'haver és que la persona de disseny diguem que lluiti per la qualitat del disseny i producció sigui qui digui no dona temps i aleshores a l'altra persona se li acudeixin idees creatives més barates però per aconseguir el mateix efecte. Però si la mateixa persona està pendent de producció, hi ha el perill que comenci a descartar coses. I el mateix en art, el que sigui. He dit disseny perquè és el que faig de vegades, però pot passar. Així que compte, perquè si és la mateixa persona, a vegades es donen aquestes dinàmiques. Com he anat bastant ràpid, crec que em dona temps coses concretes de pla de producció, de com fer-lo i què és en general, per si algú no ho sap. Això. Tot això
És irònic, vale? O sigui, no. Pla de producció és bastant útil, és important per tot el que he explicat fins ara. Concretament, què és un pla de produ i com fer-lo? El primer de tot és el més important, vale? Perquè m'ho trobo molt sovint. Un pla de produ no és la llista de tasques. O sigui, això seria el que se li diu al backlog, la llista de tasques que hem de fer. O sigui, m'he trobat amb equips que tenen la llista i van agafant tasques i se les van traient de sobre. Això no és un pla de produs. És això, és una llista de tasques. El que sí és agafar la línia de temps que tu vols dedicar-li a aquest projecte i repartir no les tasques, sinó els blocs de tasques en aquella línia de temps. Per què va bé això? Bueno, primer perquè segurament al fer aquesta divisió veureu que no dona temps. O sigui, 2 anys, per exemple, 2 anys de projecte, semblen molt de temps fins que comences a dividir tota la feina en blocs i posar-los tant des de 2 o 3 mesos i veus que no hi cap allà. A part d'això, també veus dependències. És a dir, això no es pot fer fins que no s'hagi fet allò altre, per tant, doncs, ho pots fer abans. O sigui, t'organitzes d'aquesta manera perquè no tinguis mai a ningú departament o membre de l'equip aturat perquè no pot fer res fins que l'altre no acabi la seva part, lo típic, bla, bla. Per on vaig? Sí. Bueno, això que és molt lleig i em va quedar molt malament, però és igual, és una representació de com fer aquests blocs amb blocs a dintre i blocs a dintre. La gràcia de treballar així és que si te'n vas de temps amb un dels blocs, en lloc de moure tot el bloc gran, pots intentar recuperar-te amb el subbloc següent. Aleshores, explicat així és molt raro. Posa-li que, per exemple, diguis, vale, dintre d'aquest bloc gran, que són els primers 3 mesos de l'any, vull fer totes les mecàniques de combat del personatge, no? Doncs això és atacar amb l'espasa, això és aixecar l'escut, això és tirar una fletxa, cada una és una mecànica. I dintre és cada petita tasca que necessites per fer cadascuna d'aquestes mecàniques. Si en fer la part de l'espasa veus que trigues una mica més del que havies calculat, primera, que ja pots veure que fer una mecànica en general ocupa més. Aleshores, igual et pots replantejar tot aquest bloc abans de que arribi al final del bloc. És a dir, en aquest punt, una quarta part, ja pots veure si això et donarà temps o no. I segona, també pots intentar recuperar-te i dir, vale, per acabar això, faig una mica més senzilla la part de l'escut. Si no ho tenim en blocs i només ho tens en una llista, doncs la gent fa això i se li allarga i fa una espasa que li queda massa llarga, després l'escut queda massa llarg, igual et plantes amb la meitat del projecte i només tens les mecàniques d'atac. Aleshores, anar-ho fent per bloquecitos és molt més eficient en el sentit de, no eficient d'anar a exprimir-nos al màxim i treballar com a bojos i a fer crunch, sinó eficient de no tornar-nos bojos i que no se'ns en vagi la pinça amb l'escope. I aquesta imatge a mi m'agrada molt, sempre la poso totes les xerrades, perquè passa moltes vegades que no volem fer builds. És a dir, acabem una fase de desenvolupament i diem ai no, però és que no ho vull ensenyar perquè encara no està acabat, o ai no, és que encara no es pot exportar, però quan posem aquesta altra part l'exportem. No és recomanable, o sigui, si podem organitzar tots aquests blocs de manera que corresponguin amb això, en lloc d'amb això, doncs molt millor. Primera, perquè si pel que sigui, imagina't que tens finançament i te'l tallen de sobte, que darrerament per com està la cosa podria ser. O imagina't que passa qualsevol cosa i no pots acabar el projecte. Doncs vale, tu volies fer un cotxe, però bueno, almenys puc vendre una bici i no unes rodes, no? I segon, el més important, per anar testejant. És a dir, si jo aquí veig que anar amb bici és divertit, dic, vale, aleshores conduir és divertit, puc seguir, vaig a fer el cotxe. Però aquí dic, ai no, encara no puc provar si és divertit, que encara no s'entén bé. Ai no, encara no. Igual et plantes aquí, han passat 2 anys i no és divertit. Aleshores tenim un problema. Aleshores, això, si podeu fer com blocs distingits entre ells, molt millor. I l'últim és bastant important, o sigui, el pla de produ no és una... O sigui, és una guia per ajudar-te, no és algo que s'ha de complir a rajatabla i si no te mueres, el que deia abans, no baixarà el déu de gira a renyar-te per haver incomplit el pla, sinó que és per ajudar-te a tu mateix com a productor o a l'equip o el que sigui, a veure com vas i si hem de fer canvis i reaccionar a temps a fer aquests canvis abans de que se'n vagi tota la merda. I que no va. Ara.
Això és una mica resum del que ja he dit, o sigui, per què és important fer pla de produ. Game dev és caos, o sigui, en general, un productor no evita el caos, el gestiona, o sigui, això tingueu clar si algú vol ser productor o si treballeu amb productors. O sigui, no es pot evitar, és conduir-lo com bonament pots. Així que el pla de produ et permet fer tot això, o sigui, reaccionar a temps. O sigui, al final totes aquestes es condensen en reaccionar a temps davant d'imprevistos i poder sí que de vegades evitar certes coses o posar solucions que són menys complicades de posar en cas d'haver esperat més. Així que important. I aquí ja, com veig que tenim temps, coses més concretes són eines i metodologies que s'utilitzen bastant a la indústria per si li voleu donar un cop d'ull a algú que vulgui ser productor o algú que vulgui aplicar tècniques de producció al seu projecte, encara que no hi hagi persona de producció. Jira és típica eina que s'utilitza sobretot en empreses més grans per gestionar tasques. El Notion s'utilitza bastant també perquè et permet fer tant les tasques com el GDD. El Trello també s'utilitza bastant. Aquestes que dic s'utilitzen per fer aquestes coses. Això se li diu metodologia de Kanban, és el que està aquí apuntat, que és el típic de fer columnes de pendent de fer, en curs, bloquejat, pendent de revisar, acabat, com per anar traient-vos tasques de damunt i saber amb quina persona està amb quina tasca i si s'ha acabat o si no. Agile i Scrum ho he posat aquí per explicar-les perquè són dues paraules que s'utilitzen bastant, però a vegades hi ha gent que les mescla. Agile vol dir metodologies que et permetin anar adaptant la manera de treballar segons les circumstàncies. Tot el que he explicat ara, o sigui, per videojocs ha de ser Agile sí o sí, perquè t'has d'anar adaptant segons les circumstàncies del caos que és el videojoc. I Scrum en concret és una de les metodologies Agile que existeix, que consisteix a organitzar-te en blocs de 2 setmanes. Se li diuen sprints. Normalment són de 2 setmanes, a vegades són d'1, però solen ser de 2. I és això, en aquestes 2 setmanes planifiques aquell bloc de 2 setmanes, revises el bloc anterior, planifiques el següent i tal. Això és el que se li diu Scrum. Doncs, per si sentiu aquestes paraules, sapigueu el que són. Això són plataformes que serveixen per ficar-hi el GDD, que van molt bé en lloc de tenir un Google Docs que és vàlid, però igual us és una mica difícil trobar-hi les coses, doncs Confluence i Notion s'utilitzen molt perquè us permeten posar hipervincles entre ells, com la Wikipedia, però del GDD. I, bueno, per treballar en equip suposo que tothom ha utilitzat o Discord o Slack o Miro, el que sigui. Miro són aquestes tipus pissarres digitals per treballar tot l'equip que va bastant bé per, sobretot quan treballes online, perquè al final si estàs en oficina doncs tens la típica pissarra i pòstits, però la versió, o sigui l'equivalent digital són aquest tipus de pissarres. I ara s'han passat 2 seguides, però bueno. Aquesta diapositiva plena de text realment l'he deixat aquí per si algú li vol fer una foto o alguna cosa. Són moltes coses de consells en general, també la deixaré mentre feu preguntes per si algú li vol anar donant un cop d'ull, si li vol anar donant un cop d'ull. Però, o sigui, puc explicar una miqueta, sobretot la primera, perquè és important, el tema de perspectiva, de quan feu un projecte, treballar per objectius i per històries d'usuari, és a dir, no és que jo com a developer vulgui posar un sistema de combat perquè són molt guais i jo el vull fer, sinó el joc, per ser divertit, requereix un sistema de combat i als jugadors els agradarà aquest combat. O sigui, és aquest tipus de perspectiva de el que vol el jugador, no el que vull fer jo perquè sóc un developer i quedarà molt xulo, no? I important també la part del definition of done, que és quan definiu les tasques, això sobretot per treball en equip, què vol dir haver acabat la tasca? Perquè m'he trobat de vegades amb gent que diu, jo què sé, la tasca de fer el protagonista. I és com, sí, ja l'he fet. I és com, vale, sí, m'has fet un sketch. Jo em referia que fessis tot, incloses les animacions. Aleshores, aquest és un exemple molt exagerat, però definiu què implica la tasca del protagonista. És només fer-ne un disseny, és fer el colorejat, és fer-ho tot, aquest tipus de coses. Sí que quan més reduït millor, perquè així es pot anar revisant. O sigui, una tasca que et porti 2 mesos normalment serà complicada. I ja està, la resta són coses que ja he anat explicant o coses molt òbvies com anar deixant marge perquè
sempre tot es triga més del que sembla, aleshores deixeu marge per si acaso i ja està. I ja està, o sigui... Ui. Pensava que hi havia una diapo, però bueno, deixo aquesta mentre fem preguntes per si algú li vol fer una foto o anar mirant. Vale, doncs ara sí que anem a la ronda de preguntes, però faré jo una primer i ja que tinc el micro aprofito. Per exemple, com a consell, imaginem la situació de que hi ha un equip que està desenvolupant un videojoc i tot i demanessin, rotllo, que necessités un productor. Quins serien els primers passos que tu faries ficant en aquest equip? És a dir, si jo entrés com a productora en un equip que necessita... Sí. Bueno, primer familiaritzar-me molt amb el que és el projecte i amb quina visió té l'equip, perquè, clar, igual el que jo tinc al cap quan m'ho expliquen no és el que tenen ells. Sí que també depèn de quines d'aquestes parts ja tinguin fetes, perquè és el que dic. Hi ha coses d'aquestes que les fas de manera a vegades natural sense caure en que és una feina de producció. Aleshores, si per exemple el GDD ja hi és, doncs agafaria el GDD i el convertiria en... O sigui, faria aquesta timeline de temps. Si el GDD no existeix, doncs intentaria fer el GDD o li demanaria al dissenyador que fes el GDD. Però sí, aclarir-me amb el cap, primer. Vale, merci. Alguna pregunta per al públic? Hi ha cap? Sí, una. Porto el micròfon. Això de la regla del 30%, què és? O sigui, el 30% és com el número que se sol utilitzar per afegir marge. Aleshores, quan dius, jo què sé, això trigaré una setmana, no? Doncs per deixar una mica de temps per si acaso, afegeix-li un 30% de lo que seria una setmana com aquí, és a dir, ni el doble ni... O sigui, 30% és com un número que sol servir. També, per exemple, serveix per, ho tinc per aquí, pels pressupostos. És a dir, si tu creus que una cosa et costarà contractar el músic 7.000, afegeix-li un 30% per si de cas, perquè segur que passa alguna cosa que necessites demanar-li més coses. Vale. Alguna altra pregunta del públic? No? I, doncs, bueno, moltes gràcies. Clar, s'ha quedat tot. T'has explicat molt bé. Bueno,